estem davant d'una de les costures doncs, que tenim al districte de Gràcia i per tant quan actuem sobre una costura vol dir que apropem els barris, que generem més teixit veïnal, associatiu, més vida comunitària i aquests són un dels projectes doncs, que són importants. Doncs avui, aquest 2017, podem dir que tota la transformació de la Ronda del Mig es finalitza no? I que per tant tenim una via més no? de la ciutat, un carrer més humanitzat, pacificat, evidentment que conviu amb mobilitat, però amb una mobilitat també més sostenible. No?